No, dic que la temporada, com ha dit el company, ha anat perfecta. El més maco és que veus el companyerisme, com ha dit ell. No s'emprenya ningú, bones paraules. I tots portem un bon rotllo. Alguns s'emprenyen alguna vegada perquè perden, però bueno, no passa res, eh? I ens ho agafem tots molt bé. Referent al que ha dit en Pasqui, d'això que fem el dia 4, a Calella, hem de dir que després fem un sopar entre tots, que va per aquesta gent que no hi són, que ens han deixat malauradament, i mirem a veure si pot sortir bé. Però res, felicitar els guanyadors i els que no han guanyat, que, i ja està, res més.